Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts de nou al canal del Raconet, avui des d'una altra perspectiva per explicar-vos què són els nombres primers i compostos. Farem servir aquest material, a panell numèric, que va superbé i és supervisual. I comencem. Primer de tot, aclarir que aquest concepte el fem servir quan parlem de nombres naturals, és a dir, enters i positius. No parlem de nombres decimals. Per explicar aquest concepte, el que farem és marcar els diferents múltiples d'aquests nombres. Començarem marcant els múltiples de 2, però el 2 per 1 no el marcarem. Continuem amb el 2 per 2. 2 per 2 són 4, marquem el nombre 4. 2 per 2, 4. 2 per 3, 6. 2 per 4, 8. 2 per 5, 10. Molt bé, tots aquests nombres que estan en vermell són múltiples de 2 i també a la vegada són divisibles per 2. Si no recordeu què són els múltiples i els divisors, us deixo per aquí un enllaç a un vídeo que vaig fer fa un temps, d'acord? Seguim. Ara marcarem els múltiples del nombre 3, però el nombre 3 tampoc el marcarem. Veiem que 3 per 1 fan 3, que no el marcarem, hem dit. 3 per 2, 6. Ah, ja està marcat. 3 per 3, 9. 3 per 4, 12. 3 per 5, 15. Si us heu fixat bé, a la taula del 3 passava una cosa curiosa, que quan estava marcant els múltiples, sempre n'hi havia un que ja estava marcat, és a dir, que ja estava a la taula del 2, i un altre que estava per marcar. Això passa amb els imparells. Si mireu qualsevol taula d'un nombre imparell, veureu que sempre els resultats són imparell, parell, imparell, parell. Això passa perquè quan multipliquem un nombre imparell per un nombre imparell, el resultat sempre és imparell. I quan multipliquem un nombre imparell per un nombre parell, el resultat sempre és parell. Per tant, els parells tenen el poder de convertir els imparells en parells. M'he explicat? Seguim. Ara seguiríem buscant els múltiples de 4. Però què passa? Que els múltiples de 4 ja estan tots marcats, perquè en realitat el 4 és un nombre compost. Està compost per 2 per 2. Per tant, si mirem els múltiples de 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, ja estan tots marcats, perquè són tots nombres parells, perquè són nombres compostos per 2 per alguna cosa. Més endavant ho explico millor. Anem per les múltiples de 5, doncs, que ens passarà com a la taula del 3. Mirem un resultat parell i el resultat imparell. El 5 no el marquem, com hem fet amb el 2 i el 3. 5 per 2, 10, ja està marcat. 5 per 3, 15, ja està marcat perquè estava a la taula del 3 també. 5 per 4, 20, ja està marcat també. 5 per 5, 25. Anem a agafar una drecera. Els nombres de la taula del 5 ja sabeu que sempre acaben amb 5 o amb 0. Per tant, estan en aquesta columna i en aquesta. Aquesta columna ja està tota marcada perquè són nombres parells, són múltiples de 2 també. Doncs el que farem és marcar els nombres que ens quedin d'aquesta columna, que tenim alguns que ja estan marcats perquè estan a la taula del 3. Seguiríem pel 6. Però què passa? Que el 6 és un nombre parell. Ens torna a passar com amb el 4. Ja estan tots marcats, perquè els nombres parells, com hem dit abans, multiplicats per qualsevol altre nombre, donen un nombre parell. Per tant, com que ja tenim els parells marcats, el 6 no té resultats per girar aquí. Llavors seguim pel 7. El 7 no el marquem, 14... El 8 ja ens saltem perquè sabem que és parell. I el 9, què passa amb el 9? El 9 és un nombre també que és compost, perquè el 9 està format per 3 per 3. Això què vol dir? Que tots els números de la taula del 9 ja estan marcats perquè estan inclosos també a dintre de la taula del 3. Molt bé, anem a fer un cop d'ull i com ens ha quedat això. Tenim uns nombres marcats de color vermell i uns nombres marcats de color blanc. Doncs aquí teniu que els nombres de color blanc són els nombres primers i els nombres de color vermell són els nombres compostos. Quina és la definició de nombre primer? Podem dir-ho de dues maneres. Un nombre primer, per exemple, el 17, és aquell que només s'obté multiplicant 17 per 1. No hi ha cap altra multiplicació que doni 17, només 17 per 1. O dit d'una altra manera, el 17 només és divisible per 1 o per ell mateix, per 17. No pots dividir el 17 de forma exacta per cap altre nombre. Els nombres compostos són els que estan marcats de vermell. Què vol dir compostos? Per exemple, el nombre 12 és un nombre compost, ja que es pot obtenir multiplicant 12 per 1, o també 6 per 2, o 3 per 4, o 3 per 2 per 2. Dit d'una altra manera, el 12 es pot dividir entre 1, entre ell mateix, però també es pot dividir entre 3 i entre 4 i el resultat és exacte. Molt simple, nombre primer només es pot dividir per 1 i ell mateix. Nombre compost es pot dividir per 1 per ell mateix i per altres nombres. I aquí tenim una discussió. Què passa amb aquest nombre? El nombre 1 és primer? És compost? Compost segur que no és, però primer? Si només es pot dividir per 1.
i ell mateix és 1, per tant només pot dividir per un nombre. Els altres nombres primers es podien dividir per 2 nombres, per 1 i per ell mateix, però aquest és primer. Ja m'ho direu. Ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé. Adeu!